Bones estels, com anem? Bueno, en vista que estem en quarantena i que no pareix que hagi d'acabar-se prest i que no podem fer els nostres tallers esportius, el que faré serà fer-vos un entrenament i així, si és que vos faci ganes, el podeu repetir les vegades que vos faci ganes al llarg d'aquesta setmana. Vos presento l'entrenament ara, que serà un encalentiment que fa temperatura, després uns exercicis de força, concretament farem un parell de sentadilles, farem pes mort i farem flexions. Cada exercici posaré diferents adaptacions perquè així ho pugui fer tothom. Després farem exercicis per rotació d'ombros i de tríceps. A partir d'aquí ja farem la volta a la calma. Vale. Tot això serà en material bastant bàsic, que segur que tots tindreu a casa vostra. Des de cadires, que necessitarem dues. Si vos va bé, garrafa de 5 litres, si vos pesa massa, de 2 litres, i si encara vos pesa massa, de 1 litre. I també, per als exercicis accessoris, necessitarem 2 botelletes. Vale? Això és tot el material que necessitem. Vale? Bueno, i comença l'entrenament. Vale, començant pegant petits bots, farem 50. Les persones que els costi pegar bots, el que faran serà començar aixecant els genolls i el peu. Just així, per començar a encalentir. Podeu anar moguent els braços, per així aclimatar el cos. Així. Quan tinguem uns 50, no manco bots, vale. Començarem amb bots, que els braços aniran cap a la dreta i cap a l'esquerra, vale? Vinga. Farem 20. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Fem 20 bots més. No? 20. Vale. Ara anem expulsant tot el cos. Vale. Aixecam un genoll, aixecam l'altre. Amunt, aixecam l'altre. Amunt, aixecam l'altre. Qui no se pugui mantenir per l'equilibri, agafa cadira. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Un pic. Hem fet unes 20 repeticions. Comencem tocant en sotador. Si podem arribar en escut, millor. No forcem tampoc. Torno a repetir. Qui no ho pugui fer, que ho faci apoyat a la cadira. Molt bé. Movem, rotam un poc les muñeques, cosos, hombros, rotació completa de tot. Vale. Ara, obrim i tancam. Obrim i tancam. Muy bien. Ara movem el cap. Dreta, esquerra, dreta, esquerra, dreta, esquerra. A baix, a dalt, a baix, a dalt, a baix, a dalt. Ni en dreta, ni en esquerra, ni en dreta, ni en esquerra. Rotacions. Vale. Perfecte, fem un parell més de bots. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
que no m'han calentit del tot, posem al principi i fem tot l'encalentiment una altra vegada. Bé, ara passarem als exercicis de força. Vale. Exercicis de força començarem amb la sentadilla. Vos donaré 3 opcions. Per començar, si no fem mai la sentadilla, vos recomano un quart de sentadilla. Què és un quart de sentadilla? Simplement fins aquí. Els qui no vos aguanteu, agafau la cadira, baixam un quart. Un quart. Els qui vos podeu aguantar, però no estigueu massa segurs de fer-la sencera, un quart de sentadilla. Vale? El gest ha de ser flexió de genoll, flexió de cadera. Ni molt genolls, ni molt cadera. Just un poquet de cada cosa. Vale? Un poquet de cada cosa. Vale. Anem a la segona sentadilla. La segona sentadilla és la mitja sentadilla. Simplement fins aquí. Vale? El mateix, si no teniu equilibri, a vos costa mantenir-vos amb equilibri, fins a la meitat apoyats. Vale? I els que no tingueu cap tipus de dificultat d'equilibri, simplement la feu fins a baix del tot, sense desfer la posició de la cadera, que estigui totalment estable. Vale? Vale. Triau una d'aquestes 3 sentadilles i comencem els exercicis de força. Vinga, farem 5 sèries de 5. Vale? Vinga, comencem. 1, 2, 3, va. 1, 2, 3, 4, 5. Muy bien. Fem un descanset. Els descansos és una cosa molt individualitzada, perdó. Si necessiteu 20 segons, si necessiteu un minut. Això ja va a compte vostre. No ho deixem que se refredi el cos. Anem a la següent sèrie. Vinga. 1, 2, 3, 4, 5. El que dic, la cadera, tot el temps, ha de mantenir-se forta. Vale? No val quan baixem a arrodonir. Vale? Ha d'estar recte tot el temps. Vinga, anem a la següent. Ara farem mitges sentadilles perquè també veieu la diferència. 1, 2, 3, 4, 5. Vale. Vinga, que mos hem de guanyar el dinar i el sopar avui. Ànimo. Vinga, seguim amb les altres, 5 més. 1, 2, 3, 4, 5. Muy bien. Venga, ya nos queda una. Venga, una més, 1, 2, 3, 4, 5. Vale, muy bien. Muy bien. Ara passarem a l'espès mort. Espès mort, plegem garrafa o botella, vale? Senzill. No doblegant la columna, per res, vale? Agafant la botella, com així, els braços estesos, i el que fem és baixar, fins més o manco de baix o no. Quan començam a notar que mos estira aquesta part d'aquí, tot el tema dels isquios. Vale? Agafam i començam. Vale? Just farem 3 sèries de 8. Hem de notar que mos estira aquí. La garrafa ha d'estar tot el temps aferrat en el cos. Vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Va, en el cas de que vos pesi poc això, o si vos pesa molt, agafam menys pes. Podria ser el que he dit, una botella. Vale? Seria exactament el mateix exercici. Va? En el cas de que vos pesi molt, pues simplement agafau 2 botelles, vale? 2 garrafes, no passa res, seria el mateix exercici. 1, 2, 3,
5, 6, 7 i 8. No dobleguem l'esquena recta. Just és un exercici pels isquios. Ara mos quedaria una que la farem amb aquesta. És el mateix. D'aquí fins a baix. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Va, bé. Hem fet 3 de 8. 3 sèries de 8. Aquest exercici, si noteu que podeu fer més treball, podeu afegir més sèries. Per exemple, podeu fer 3 vegades més de 8. Vale? Passarem a les flexions. Les persones que no pugueu fer flexions tot d'una, el que farem serà fer-la en cadires. Vale? Agafam una cadira, agafam una altra, i el que fem simplement baixam i pugem. Baixam i pugem. Vale? En el cas de que puguem fer més flexions, que això no sigui poc, les fem en quadrupèdia. No fem exactament una flexió normal, sinó ens posem en quadrupèdia i les fem així. Vale? Arribat en el punt que diguem això no m'acaba d'estimular, fes una flexió normal. Simplement així i flexió normal. Vale? Farem 4 de 5. Vale? Farem una de cada tipus i així podeu anar mirant els diferents tipus més de vegada. Vinga, comencem amb aquestes. 1, 2, 3, 4, 5. Molt bé. Vinga, anem al següent. 1, 2, 3, 4, 5. Passam a la següent. 1, 2, 3, 4, 5. Com ja vos he dit, el descans cadascú fa a la seva mesura. Vale? No vos preocupeu. Si heu d'estar un minut, un minut. 1, 2, 3, 4, 5. Altra. 1, 2, 3, 4, 5. Bien. Passam als accessoris. Els accessoris els farem en la botella. Vale? Els farem tots seguits. Començant en 5. Elevacions laterals. Elevacions frontals. 5 més. Press de hombro. 5 més. 1, 2, 3, 4, 5. Muy bien. Amb aquestes simplement farem 3 sèries. Vale? 1, 2, 3, 4, 5. Vinga. Elevacions frontals. 1, 2, 3, 4, 5. Press de hombro. 1, 2, 3, 4, 5. Si vos passen 3 sèries. Vale? 1, 2, 3, 4, 5. Vinga. Elevacions frontals. 1, 2, 3, 4, 5. Press de hombro. 1, 2, 3, 4, 5. Si vos costa poc, podeu perfectament passar a fer, en vez de 5, 10 repeticions de cada. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vale. Això ho podem repetir. Jo ho he fet 3, ho podeu repetir 5, 6, 7. Vale? Els exercicis de força, com aquests accessoris, heu de mirar a veure si podeu fer una sèrie o 2 més. Vale? Jo n'he fet un grapat de cada una, però podeu fer més de les que he dit, o menys si vos costa massa. Vale? Ara, per tornar a la cama, simplement el que farem serà anar rotant tot el cos, tot, tot, colzos, genolls, els turmells, un poc de cadera. Va. I començam a estirar un poc. S'ombro. Hem de mantenir cada estirament més o manco entre uns 10 i uns 20 segons. Tampoc no ens ha de fer mal, sinó ha d'estirar un poquet. 1. Estirem. El braço. Tirem un poc les cames. Estirem l'altre. Estirem el braç. L'altre. Cap. L'altre. Passa l'esquena, ens apoyam a la cadira. Estirem un poc l'esquena. Pique que van aquí per els isquios també, i estirar tot el tema dels isquios. Doncs si sou que pujant, això ha de pujar, flexionant i pujant. Mai hem de pujar en l'esquena. Vale. Això vol dir això, un poc d'entrenament. Un entrenament bàsic per fer a casa. Com ja he dit, si vos ha costat poc, el podeu repetir, ja sigui, ho podeu fer inclús fins a 2 pits en el dia, si no vos ha costat. Incrementar la dificultat és fàcil, afegir sèries dels mateixos exercicis, i si vos ha costat molt, doncs tenir paciència. Si començau ara a fer un poc d'exercici, basta que ho faceu 3 pits a la setmana, per exemple, avui dilluns, dimecres i divendres, i si voleu fer-ho cada dia, també pot ser viable. Això ha estat tot. Miraré de posar altres entrenaments dedicats a altres coses, com per exemple pugui ser fer un poc de cardio. Miraré un poc que tenim. Moltes gràcies i molt d'ànimo.